Una carta del tarot, fantasmas videntes fugitivos, de una guerra, responsables de recursos humanos, brujas de cuento, estudiantes de medicina frustrados, canallas de distinto pelaje, mundos futuros, fondos marinos, actores y bambalinas. Todo esto y mucho más cobra vida en estos 12 relatos y 5 microrrelatos que Marta Querol ha reunido en esta variada antología. Hola, muy buena Breverías de Marta Querol, relatos para lectores impacientes. Este Libre es el protagonista de la charrada en la cual arranquéme el programa de hoy, pero ya veo que parte el chaleco de la Asociación Española contra el Cáncer. Y es que Les letras a esta autora, están ligadas directamente a la Asociación Española contra el Cáncer, Escenari. la xarxa municipal de biblioteques de Gandia. Arranca en la seu de l'Associació Espanyola contra el Càncer en Gandia, que està ubicada en el carrer Marquesa de Jura Real, en la ciutat ducal, un taller de lectura adreçat a persones malaltes que estan patint càncer, als seus familiars, amics, que tinguin gana de disfrutar d'una bona lectura amb el seu autor o autora com és aquest cas. Tot arrenca i Marta Querol serà l'encarregada de, de, de posar en marxa, no? d'inaugurar aquest taller de lectura. Serà aquest pròxim divendres, dia 3, entre les 5 i les 6 de la vesprada. Nosaltres volíem fer-nos ressò d'aquesta fantàstica iniciativa que també eh, va agafar suport l'experiència en Gandia per a desenvolupar-se en la ciutat de València. A nosotros tenemos a la autora y a la bibliotecaria que ha estado la, la responsable ¿no? de llevar adelante este taller de, de lectura. La autora, Marta Querol, está altres, Marta, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Bueno, gracias por, por acompañarnos y compartir. Aquí tenemos la mesa llena de muchas, algunas de tus muchas publicaciones, vamos a hablar, pero el protagonismo se la lleva a Breverías, que arranca este taller Así de lectura, es. que la culpa de que todo esto se ponga en marcha, mucha de esa culpa la tiene Marta Miñana. Marta, muy buena tardes. Hola, Bueno, bibliotecaria de la Asamblea Municipal de Bibliotecas de Gandía y voluntaria de la Asociación Española contra el Cáncer. Bueno, les dos, son voluntarias. Sois voluntarias de la Asociación Española contra el Cáncer. Bueno, el próximo día, viernes 3 de junio, arranca en la sede en Gandía de la Asociación Española contra el Cáncer este taller de lectura que, bueno, Marta... Mm, quin és l'objectiu general? Ara anirem analitzant el detall, però quin és l'objectiu d'aquest taller de lectura tan, tan especial? Val, este taller de lectura eh, té com a objectiu principal és reunir a persones, eh, pacients i, i familiars en la sede de l'associació per a Eh, pasar un rato divertido, sí. poder desconectar, gaudir de la lectura y. Eh... Desearse dur, supongo. Sí. Y con ese, y por tanto, no nomes con ese título, sino eh, escoltar y compartir esos momentos a mis autores, escritores, escritores, eh, que supongo que Marta perdón, <coughs> como voluntaria de la Asociación Española contra Cáncer y escritora, eh, será todo un lujo, ¿no? Abrir, inaugurar este taller de, de lectura con ese público tan especial al que tú tanto eh, entiendes, ¿no? Hombre, para mí es muy emocionante porque sí que es verdad que hasta ahora siempre he desligado mucho lo que era mi faceta de voluntaria dentro de la Asociación Española contra el Cáncer, con la que llevo, creo que son 13 o 14 años, ya no me acuerdo, ah. como voluntaria, y mi faceta de escritora, ¿no? Pero bueno, me lo sugirieron en la, en la propia asociación la posibilidad de crear un club de lectura en Valencia también, hacer la misma actividad. Ajá. Y conforme lo íbamos hablando me dijeron que estaba también la inquietud de, de Marta Miñana aquí en Gandía de hacer esta iniciativa y si la podríamos llevar, digamos, conjuntamente. ¿no? Me <laughs> pareció una idea maravillosa porque ella es bibliotecaria además de voluntaria, yo sí. soy escritora además de voluntaria, las dos sí. conocemos. También perfecto. <laughs> las dos conocemos el, el entorno ¿no? y las necesidades que tiene pues, este colectivo de personas y, y eh, es una actividad también la de voluntariado que ilusiona no si encima ahora puedo aportar digamos mi, mi pequeñito grano de arena adicional como escritora pues para mí es un mm. es un privilegio es un lujo me ah. siento muy feliz eh, claro, Marta. Eh, bueno bibliotecaria de la Chacha municipal de bibliotecas de Gandía desde Faun Sinks Designs sol eh, Sols sí. está en la biblioteca de Venio a sí. mm, y voluntaria de l'Associació Espanyola contra el Càncer, jo suposo que aquesta idea la tindries en el cap des de ja fa un temps, no?, fins que finalment has pogut fer-la efectiva, dur-la dur a terme. Imagina't que has tingut facilitats, no?, per companys, companyes, a l'hora sí. de, de desenvolupar-la. I, I en aquest contacte directe amb l'Associació Espanyola contra el Càncer a través de la delegació de Gandia, però estàs en totes les... Eh, no només en Gandia. Sí, exacte. Eh, eh, la idea realment va sortir de les biblioteques de Gandia van donar l'oportunitat de fer un club de lectura tant en les associacions del Parkinson, de ah. l'Alzheimer i l'Associació Espanyola contra el Càncer i clar, Maribel, la presidenta... Maribel Codina. Sí, Maribel Codina, de seguida va pensar en mi, va de pensar bibliotecària i pacient, que millor persona que, que Marta Minyana per a dur este, este projecte. Ah. I a banda d'això, el que dius tu, eh, bibliotecària, m'encanta llegir, eh, sempre he tingut la curiositat de crear un club de lectura. Eh, I a banda d'això, jo vaig més enllà, perquè eh, al, en el procés en el que estic passant eh, he vist les necessitats eh, de les persones, Eh, per exemple, a mi em falta concentració, també de vegades eh, eh, visió, eh, eh, de tindre un llibre que tinga la lletra més gran, inclús eh, memòria, memòria. Eh, sí. ens costa molt memoritzar. Per tant, aquest taller, eh, que no clou de lectura, preferís dir taller, taller, perquè no va ser el típic clou de lectura que és un llibre eh, cada mes i el comentem. No, anem a fer, que després ho parlarem amb Marta, sí. eh, eh, és una ferramenta, crec, una ferramenta eh, i una oportunitat per a eh, totes les persones que anem al taller Para ayudarles sí. a leer, para tratar una experiencia, de sobrepasar sí. esas pequeñas dificultades que, como muy bien ha explicado Marta, tienen los pacientes, ¿no? De concentración, de problemas a lo mejor de visión, de lo que sea, pues a lo mejor incluso leyéndolo entre todos en el propio taller. Claro. Es, es decir, haciendo algún tipo de actividad que, que facilite el claro. que ellos puedan entretenerse con la lectura, ¿no? Porque una cosa muy importante cuando que hemos visto las dos, imagino que ya también, eh, como voluntarios, es que el paciente de cáncer necesita hacer otras cosas, evadirse, eh, tener actividades que le sean agradables y que, y que las haga pues, pues con total normalidad, mm. ¿no? dentro de sus limitaciones y para eso pues, yo creo que la asociación pone herramientas tanto en paseos saludables como en actividades de juegos, manualidades. Sí y la lectura pues es un buen complemento también que si podemos encontrar la forma de ayudar a la gente que le gusta leer pero que tiene algún tipo de dificultad de acercársela pues sería muy muy bonito, ¿no? Y es un poco sí. la La el, el, el espíritu d'este espírit. d'este taller. Uh -huh. Eh, clar, no sé si per a, per a participar, eh la gent pot acudir eh el dia que es faça la convocatòria, a l'hora que es faça. Sempre serà en la seu de de l'Associació Espanyola contra la Càrcer de Gandia, hem dit en dit el carrer Marquesa de Jura Real. Sempre serà allí els eh els tallers. I la gent ha d'acudir o ha de fer algun tipus de de prèvia o per a que la gent tingui aquesta informació eh... pràctica. Realment eh, serà cada 15 dies, és uh -huh. eh, divendres, de 5 a 6, eh, i no cal cap inscripció. Eh, normalment va dirigit a pacients i familiars, però clar, qualsevol persona que vulgui vindre és benvingut. Claro. I, eh, uh -huh. O sigui, sea, fora uh -huh. del cercle de l'àmbit, un uh -huh. poc, d'aquest sí. contacte diari que ja uh -huh. bàsic, Eh, también está abierta a otras personas que pueden eh, mm. acudir eh, hablando de esas limitaciones a la hora de para una persona afectada por, por cáncer hay que ponerlo fácil no y creo que esa es la razón de ser de este de ser breverías, de, este breverías <laughs> Exactamente. de relatos para lectores y pacientes eh, porque estamos hablando eh, es un poco más, más, más fácil podríamos decir la, la lectura y claro. requiere menos concentración Claro, al tratarse de relatos cortos, tú tienes un planteamiento un nudo y un desenlace que se producen sí. en muy pocas páginas. El número de personajes es obligatoriamente limitado porque no puedes describir un montón de personajes en tan poquitas páginas. Eh, la trama tiene que ser muy clara, no puedes tener dos o tres subtramas que a lo mejor marean más. Es decir, que es una lectura, los relatos cortos, ideal para personas que ahora mismo pues, tienen problemas de concentración, problemas claro. de visión, de memoria, eh, cualquier mm, cosa que les pueda frenar. A a la hora de leer de ese tipo, con un relato corto lo tienes casi casi solucionado, ¿no? Porque sí. prácticamente a lo mejor en una sesión de, de una tarde de estas que, que nos vamos a reunir, se puede leer el relato entero y luego claro. comentarlo entre todos, ¿no? Y eso con una novela no lo puedes hacer. Con una novela, a lo mejor puedes ir capítulo a capítulo, pero como sea muy larga, se puede prolongar mucho en el tiempo, se puede perder el hilo, se pueden olvidar personajes. Entonces. Sí. Cuando lo hablé yo con, con Puri, con, con la presidenta de la sede de Valencia, le dije, mira, digo, yo creo que lo ideal sería empezar con relatos y, y iremos buscando otros libros de relatos que hemos empezado con el mío porque es el que yo conocía más, ¿no? así claro. o sea, que sabía lo que había y lo que podían hacer, ¿no? Mm. Pero en principio pues tendremos que buscar también eh, o, o bien novelas cortitas que también sí. las hay, ¿vale? y que sean de, de una lectura sencilla por lo mismo, ¿no? Pues para evitar eh, que se si hay fallos de memoria. Claro, así es. Claro. Eh, pero claro, estamos hablando como escritora y que quede bien claro. Para el lector puede ser más fácil aquello de un relato más que una novela. Pero como escritora, a la hora de, de, de darle forma al texto, eh, que no se crea la gente. Claro, un relato a, es mucho mí, más fácil que una novela. A mí me, a mí me, a mí me, que me cuesta más escribir relatos. Claro, que escribir condensar novela. en mucho, mucho, mucho menos espacio de, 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 de texto. Eh, mantener la, eh, la atención del lector, de la lectora. Eh, que se enganche a esos personajes en un suspiro. No es tan fácil hacer eso. No, para mí de hecho es más difícil eh, el escribir un relato que una novela. una novela tú te puedes dejar llevar y dentro de unos límites más o menos que tienes de la historia, pero si te surge una subtrama por pues la desarrollas, te surge un personaje nuevo lo incluyes. Mm. Pero aquí es que tienes que ir muy muy centrado en, en lo que es el tema y en la historia que quieres contar y no irte por las ramas porque si no deja de ser un relato y ya estás haciendo claro. otra cosa, ¿no? Y encima en tan poquitas páginas conseguir describir bien a los personajes, que el lector los vea, que empatice con ellos, que encima a mí por lo menos me gusta que los relatos sorprendan, es decir, que metas alguna cosa que cuando sí. uno termina de leer el, el relato diga, ¡Ah! vale, sí, el, sí. ese factor sorpresa, no, pues pues es muy complicado, es muy complicado, eso, Yo eso lo veo agradecer. difícil. Eh, tengo aquí, creo que este es el primero. Exacto. Tu primero, porque bueno, le decimos que eh, te has sí. venido con eh, varias, varias novelas, porque sí. estamos hablando de, de relatos, en este caso breverías, relatos para lectores y pacientes, pero eh, también eh, tienes novelas publicadas. El final del Ave Fénix, esta fue tu tenemos eh, por aquí también la edición en tapa, en tapa dura. Eh, Recuerdas cómo fue este momento Uf, eso, novel? Eso como como para olvidarlo, ¿no? Porque <laughs> mi, pues porque mi primera novela cuando yo la acabé se la di a leer a la familia y bueno me dijeron lo típico, ¿no? Pues que les había gustado mucho, que esto está muy bien, tal. ...públicala y yo no sabía ni, ni por dónde tirar... ...y dije, bueno, ¿y qué? ¿Cómo publico esto? Y dijeron, pues preséntate un premio... ...entonces eh, se me ocurrió mirar qué premios había cercanos... ...yo había terminado la novela en mayo... Pues ...y ajá. en junio se cerraba el plazo del de Premio Planeta... Ajá. ...y entonces decidí mandarla al Premio Planeta. Vamos, Ahí. el primero que pasaba. El primero que pasaba. El primer planeta. Y bueno, y, y la mandé, pero... Hombre, con la ilusión de decir, a ver si llega a algún sitio, no ganar, ¿no? pero por lo menos se quedará entre los finalistas, y así fue. Ah. La sorpresa fue que en, a primeros de octubre yo me había puesto una alerta en Google para ver todo lo que salía del Premio Planeta y lo que salía también de, del título de mi novela, del final de la de Fénix, y el apodo con el que, el seudónimo con el que yo me había presentado, uh -huh. y de repente me empezaron a entrar alertas de Google. De, han salido los 10 finalistas y en esos 10 finalistas pues estaba Una sorpresa, el final de la FN. Entonces, claro, que con tu primera novela, la primera vez que la mandas al Premio Planeta, te veas entre los 10 finalistas, pues fue fue... Una palma de la espalda importante, sí. ¿no? Fue como decir, e efectivamente. Fue un poco como una señal, ¿no? Sí, Fue una señal. Sí. Bueno, y continuaste. Eh, tenemos sí. aquí, por ejemplo, más, eh, más novelas. Yo que tanto te quiero. Sí. Eh, de forma breve ¿qué nos puedes contar de. Pues mira, yo que tanto te obra. quiero. A ver, eh, las tres novelas, las tres primeras, el final de la defensa y Las Guerras de Elena y Yo que tanto te quiero, mm -hmm. son tres novelas de una misma familia. Se pueden leer independientes, se pueden leer por separado, pero cuentan la historia de la abuela de de la hija y de la nieta. Ajá. Entonces, yo que tanto te quiero, por ejemplo, es la novela que nos pilla más cercana, que de hecho pues a mucha gente de mi generación se ha sentido muy identificada con ella porque la cuenta Lucía, que es una niña de 12, que tiene 12 años en los años 70, 76, 77. Y entonces, eh, a partir de ahí, ella va contando la historia de, de su, su crecimiento como, como mujer, como persona, Ajá. dentro de ese mundo de los 80, de la transición, del golpe de Estado del 23. De toda una serie de acontecimientos históricos que van apareciendo de fondo mezclados con la historia de estas tres mujeres, de esta abuela, hija y, y nieta, ¿no? Que es bastante intensa y potente y que es una historia, pues, de, de mujeres atípicas, sí. de madres atípicas y de y de un mundo, pues, el mundo de la empresa que de, en los años 50-60, que es cuando empieza esta saga, eh, era difícil para la mujer, ¿no? Claro. Para salir adelante. Bueno, más que más que atractivo y ya vamos, porque estamos a la recta final ya de esta de esta charla. Eh, tenemos aquí yo que tanto este te es el, quiero, el etapa dura de aquí, que es el de la tapa dura, dura de este, este, que tenemos sí. esta trilogía por Exacto. decirlo de, de alguna forma. Eh, y esta es la, la última, el infiltrado. ¿no? El infiltrado. Exacto. ¿Qué pues, nos cuenta cómo pues surge. Está cambiada completamente porque si esto era una trilogía contemporánea que empieza en los años 30 y termina en los años 2000, esto es eh, una especie de. ...de pequeño limbo en la tierra que he creado... ¿no? ...se llama Arlodia... Eh, ...es un pueblecito que está en la frontera justo... ...entre este mundo y el otro... ...y a este, a este limbo pues va todo el que fallece... ...va a pasar su último día para quitarse problemas... ...y digamos que irse feliz al más allá ¿no?... ...porque es un pueblecito donde todo el mundo es bueno... ...todo el mundo es maravilloso... ...todo el mundo tiene una bondad innata... ...y llega un visitante, un caballero... ...guapísimo, encantador, con muchísimo don de gentes que se hace amigo de todos los del pueblo, se queda allí unos días, pero desde que este caballero encantador llega al pueblo, pues allí se trastoca todo, empiezan a haber problemas entre los vecinos, hay algún asesinato, alguna desaparición, y bueno, entre dos miembros del pueblo van a tener que averiguar qué tiene que ver todos estos sucesos siniestros que están pasando con la llegada de este caballero maravilloso. Y qué pueden hacer para, para impedir que esto siga sucediendo, ¿no? Y al final el fondo de, del libro es el poder de las personas manipuladoras. ¿no? Es, es, mm. es una alegoría de la realidad, ¿no? Esa sería la. Ahí está, la última. incluida. Sí, <laughs> y, y eso, estas. Las novelas, como son más largas y aquel es un poquito más corto, pero también es una novela, digamos, de un tinte más oscuro. Pues pensamos que para sí. la actividad que queríamos hacer en. Brevería será perfecto. Brevería. Bueno, pues. sí, porque además ahí hay un poco de todo. Ahí ah. se puede elegir el relato que. De hecho, ahí me fío del criterio de, de Marta, ¿no? <laughs> para que elija ella el que crea que, que puede ser más agradable, y más, más ameno para todos los que vayan a participar Así en el es. taller y de esa forma, pues, que, que sea una lectura que les resulte divertida uh. y agradable. Así es, pues nada, cerramos el círculo de, esta, de este camino literario. Con breverías, relatos para lectores y pacientes. Eh, que este próximo viernes, el próximo Divendres, día 3, en la SEU de la Asociación Española contra el Cáncer de Candía, en el Carrer Marquesa de Jura Real, eh, arrancará, ¿no? Inaugurará ese taller de, de lectura, eh, Marta. que así que será cada dos días? Cada, cada dos días. Cada sí. 15 días, uh -huh. Divendres, allí, eh, a partir del 5, durante una horeta mes o mes. Tens clar ja els pròxims títols o tens ahí una llista llarga i aniràs definint sobre... Hi <laughs> ha no una llista llarga, sí. Una llista llarga. Sí, ho <laughs> decidirem entre tots. pero sí. que la idea es también cuando Marta tú te encargarás un poco de poner en marcha este taller de lectura eh, en Valencia, en, en Valencia uh -huh. y vais a aprovechar esa sinergia no entre claro, los dos Claro, intentaremos sí. ver pues si ella me dice que aquí en Andía les ha gustado mucho una lectura tal pues yo la propondré claro. en Valencia en Valencia sí eh, porque la idea también es que los, los que participen en el taller por lo menos en Valencia lo tenemos pensado así uh -huh. eh, que ellos también propongan eh, lecturas que les hayan recomendado claro. que les uh -huh. hayan dicho oye, pues ahí me han sí. comentado que esto podría estar bien para leerlo y tal no entonces según nos vayan funcionando, pues ir compartiendo la información y ir viendo Perfecto. la forma de, de coordinar, pues de enriquecerse mutuamente. Es una actividad nueva ¿no? y vamos a ver cómo, <laughs> sí. cómo sale. ¿no? Sobre si la base, consiguimos... seguro que es todo, todo un éxito, eh, porque es más que atractivo, novedoso, original y yo creo que necesario en este, en este sentido. Bueno, pues breverías, que por cierto, eh, se aunan géneros tan dispares como el humor, el thriller, el erótico, el terror, la denuncia social o la narrativa contemporánea y un denominador común. el factor sorpresa, sorpresa que tanto no gusta. Sí. Nos gusta sí. a los lectors i sí. lectoras. Muchíssimes gràcies. Eh un plaer xerrar amb vosaltres. Eh, Enhorabuena per aquesta iniciativa. Jan hi fent el seguiment a veure, per fer unes primeres valoracions i la gent, prenguen nota, el pròxim divendres dia 3, eh visita familiars, eh, gent malalta per eh, que està afectada per càncer, però també Si le apetís formar parte de esta gran familia a través de la Asociación Española contra el Cáncer, depende. Sí, claro. Y a lo mejor pueden aprovechar para acercarse, conocer la labor de voluntariado. Y seguro sí, que hay mucha gente que no se le ha ocurrido nunca ser voluntario y se dan cuenta de que es más fácil de lo bueno, que parece. Yo aquí me he puesto ya el chaleco. Esperemos que esto sea, se vaya difundiendo. Chalecos sí. de, de voluntarios, un placer. Igualment, gràcies. Gracias, pues ja he vist aquesta fantàstica iniciativa. Breveries de Marta Querol que serà la responsable d'inaugurar això, aquest taller de lectura que es posa en marcha de eh, amb, a Marta Miñana, centrada en Gandia amb l'ajuda de Marta Querol i que després es portarà també a a la ciutat de de València. Nosaltres posem el punt i segueix, perquè s'espera el següent convidat. Estan veient, tinc la taula d'este set de Telesafora, si en l'hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia plena de cartes. Són les cartes que formen part d'un joc eh, que ha estat actualitzat, el joc de les plantes. Són un total de 8 famílies de, de plantes, eh, són 50 plantes agrupades en 8 famílies. Per exemple, eh, tenim les, este grup de famílies de plantes tòxiques eh, que són unes quantes també tenim un altre joc eh, que pertany a les plantes medicinals, una família de plantes medicinals, però com dic, n'hi ha un total de 8 famílies, com és esta també la de fruits silvestres són cartes per a jugar i amb nosaltres, l'autor d'este joc de les plantes el joc de cartes el coneixeran, perquè està amb nosaltres, en Teresa Fort, en Ràdio Gandia Ser, a més Natura a casa, eh, Toni Orengo, molt bona vesprada. Bon dia. Bueno, no Amant no. de la, de la natura, amant de l'etnobotànica... Eh, bueno, ara en parlarem d'aquest joc de, de plantes, joc de cartes que s'ha actualitzat, uh -huh. eh, hi ha un altre nivell superior per a complicar la cosa una miqueta més que no sigui tan fàcil, però abans eh, voldria que parlàrem, es farem ressò, d'una nova línia formativa. Tu eres professor de l'Institut Gregori Mallàs d'Oliva eh, i t'has encarregat per a que es puga posar en marxa un nou cicle formatiu de grau mitjà tècnic en producció agroecològica. Eh, quin és l'objectiu? Perquè portes ja un temps, no? Volem posar en marxa... Sí, jo porto un temps ja impartint el que és la comarca, ha estat al grau de Gandia i després ja uns quants anys a, a, a Oliva, mm. partint d'un cicle bàsic d'agrojardineria i floristeria, ja estava una miqueta d'agricultura, jardineria, floristeria, tot una miqueta barrejat, però sempre hem pensat que l'agricultura ecològica és el futur de l'agricultura. La, eh? L'agricultura és, ne és el sector per un costat i actualment una miqueta marginat o oblidat o bandejat per part de, per part de les institucions públiques, però que és el sector històricament diguem-ne productiu, el, se el, sector que realment ha donat nom a la, a la comarca, eh? l'Horta sí. de Gandia o l'Horta de la Safor, i ja el mateix, per això, nom de horta ja indica que l'agricultura i l'horticultura en concret era fonamental en la vida dels nostres avantpassats i fins fa uns, uns, pocs anys. No? I entonces, en aquesta idea de recuperar pues, allò que era que formava part de la nostra vida, i pensant que l'agricultura és la base de, realment de, de la vida i d'una i alimentació saludable i d'això, de, i de, una, i, i de, de, de mantenir un planeta dignament net i, salut, i, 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 amb salut, pues doncs hem estat lluitant durant uns anys perquè a la comarca s'implantarà un cicle formatiu, en aquest cas de, de, de grau mitjà, d'agricultura sí. ecològica. El nom, el nom, co, eh, diguem de correcte oficial és el de producció agroecològica, és una altra cosa això que agricultura ecològica. Agricultura ah. vull dir que entraria la, món agrari comprèn l'horticultura com a tal o l'agricultura com a tal i també la ramaderia. La ramaderia, important. Eh, es tracta de, de dos cursos, eh, ara en parlarem perquè eh, les possibilitats laborals no, de, de treballar són diverses, mm. no? les, les exigides que n'hi ha en aquest sentit. Són un total de dos cursos, són 2.000 hores i comenta'ns un poc quin és el contingut perquè tinc així, sí, és més que, que variat, des de principis de sanitat vegetal, eh, la producció vegetal ecològica, la producció ramadera ecològica, però comentas un poc quines són les, les, les unitats, no? les temàtiques didàctiques. Sí, hi ha, hi ha uns... El, el que abans s'anomenaven eh, assignatures, avui sí. reben el nom de mòduls, no? De, sí. I hi ha una sèrie de mòduls, de més teòrics, que serien fonaments agronòmics o fo, fonaments zootècnics, so que parlaríem dels doncs, fonaments agronòmics, que al convé d'una miqueta el, el que és el, la climatologia, no? Quins, el, els efectes del vent, de no. les pluges, de, d'altres fenòmens atmosfèrics, el, el sol com a tal, quin quin, quina és la seva estructura, quines necessitats, la seva fertilitat, etc. I, per exemple, els el, el fonaments so zootècnics, doncs les necessitats alimentàries del ramat o dels diferents animals, en difer, hi ha diferents, diferents uh, varietats o espècies ramaderes, doncs cadascuna d'aquelles, quines són les seves necessitats d'allotjament, de com, és la seva cria, la seva fertilització, la seva eh, pues això, criança, alimentació sobretot, mm. i després n'hi ha altres eh, mòduls que són molt més pràctics, tot i que formen part també coneixements teòrics, per a poder, però s'apliquen sobretot en camp. Eh, per exemple, la implantació de conreu pues, es tractaria d'això, pues, en el camp de, de, de l'horticultura, pues, conèixer tots els passos que s'han de donar des de tindre una parcel·la, amb pràcticament res, doncs com preparar la terra, com adobar-la, com sí. la eh, saber distingir els, els, els conreus de tardor i verd des de primavera a estiu i des de, bueno, des de pràcticament zero fins a la producció final, tots els passos que s'han de donar a ah. a conèixer-los. No? Eh, I a més, és que jo, va, va més allà el cercle no, per atacar, perquè també ve que si hi ha comercialització dels productes agroecològics. Sí, no al... tot pot atacar el cercle, no? Sí, al, al final, eh, tota producció al final té un objectiu, a no ser que sigui per autoconsum, perquè sí, sí. Però això ja no seria una formació professional, seria una professional, pues, un, més eh, la formació més dirigida al l'oci o al, és això, al al sí. Al final els productes produïts en l'agricultura i ramaderia ecològica han de vendres, no? Mm. Tot i que el que es, es proposa majoritàriament és el, comerç o la, venda de proximitat, no? que no els productes sí. que vinguen de milers de quilòmetres, perquè no té massa sentit, ja no serien ecològic. No? Però bé, al final vendre'ls, i vendre'ls també necessita els seus coneixements, eh, quines són les necessitats del mercat, eh, màrqueting i bueno, això, com saber distingir eh, com, valorar, com valorar els productes en funció de, dels costos de producció, quin valor afegir-li has de donar per a, per a poder vendre'l i que hi ha gent també uns beneficis eh, com, a, com a professional. Però aquestes coses s'aprenen mm. a través d'aquest mòdul de, de comercialització. Mm. Un mòdul que, eh, insistim, eh, va, la idea és posar-lo en marxa en l'Institut Gregori mm. Mayans eh, d'Oliva, mm -hmm. eh, dos primers, un primer curs i un segon eh, curs. És clar, sembla mentida, eh, sabem de, de, de la teva passió per tot aquest àmbit, de les portes que crides, eh, però no sempre tens resposta. I sembla mentida que eh, en l'actualitat, eh, en la consciència que n'hi ha, estem conscienciats d'allò de, de, sí, productes de proximitat, de quilòmetre zero, tot el món s'ompli la boca de parlar d'això, mm. hem de respectar el medi ambient. Clar, estem parlant de producció agroecològica, i més fàcil que ho tenen les administracions, entitats privades, públiques, per a fomentar-ho, sembla mentira que, que no es fomente tant com es podria. Bé, jo en això sempre soc crític, i això moltes vegades em comportava alguns efectes negatius o pseudonegatius. Però que es podria fer més. Sí, no, a veure, quan es, una de les notícies principals és el, el tema del canvi climàtic. No? que tot el món ja sap una miqueta quin és, quin és, quin sí. és, el seu origen i quines serien, són, serien no són les conseqüències perquè ja ho veiem es no? estem veient en, en pluges torrencials a deshora i, i o, on és de calor també una miqueta de sora I, i, i ara estem parlant, per exemple, la notícia de la setmana d'estes setmanes passades són la pèrdua de, de platges i el, sí, el la de, de la, la regressió de, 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 la sí. mà tot això és degut al canvi climàtic són efectes ja així ah, sí pues hem de saber que l'agricultura agricultura sense adjectiu seria l'agricultura industrial, l'agricultura convencional, que la que estem, la, la que està imposant-se en els últims 40-50 anys, des de la sí. Revolució Verda. Pues, suposa el 30 i pico, vora el 40, depèn de tipus de, de producció, del, de, de, de les aportacions al canvi, al que seria el fenomen del canvi climàtic, tant en, en producció d'adops, en consum energètic, en el transport de, dels productes de, alimentaris d'un lloc d'un als altres. En canvi l'agricultura ecològica és té impacte perquè tota activitat humana té un impacte al, al medi, però es, es minimitza es moltíssim. Eh, I, I més a més, una terra ben portada en, en els conceptes bàsics de l'agricultura ecològica, que seria una terra ben fertilitzada, en un, en, sobretot en un nivell de, de matèria orgànica elevat, actuar com a invernal de, fe, de, de CO2. El carboni queda fixat en la terra, en lloc d'estar a l'atmosfera i produir, i produir el, pues això, el canvi climàtic, queda retinguda en el sol i d'alguna manera es, es minimitza l'efecte Bueno, pues l'efecte eh, que és negatiu. Esperem que vagi augmentant la, la, la consciència de les administracions, ah. de les entitats i almenys amb, amb línies formatives com aquesta, que també la, la ciutadania vagi uh -huh. també augmentant la seva conscienciació eh, que cal respectar el medi ambient i això comporta a l'hora d'explotar entre cometes per a menjar, fer-ho de, manera la, de la millor manera més respectuosa possible. Sí, jo perdona que el, Voldria fer referència a que parles de les institucions, i una miqueta que no, que no, no han recolzat, perquè l'agricultura, clar, les notícies que tenim eh, pràcticament són negatives, que si la taronja no es ven, que si estem venent per sota de, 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 dels preus de, de cost de producció, que si, eh, bueno, una sèrie de problemes que, que aporten certa negativitat al que és el treball de la terra, no? Sí. Això d'una manera social i després les autoritats eh uh, públiques pues tampoc han tingut un interès excessiu en què aquest cicle haver arribat fa uns anys que és ja estaria, ja estaria implantat i i i i ja estaria en marxa i ja hi hauria un moviment, no? Però ha sigut a Oliva i entre altres persones m'agradaria recordar al regidor d'agricultura d'Oliva que és uh, Miquel Domènec, Miquel Domènec, que sí. d'alguna manera ell a Oliva sí que té un projecte de un projecte de definició que, a quina agricultura te, tenen, i quina agricultura volen, volen aconseguir a, a, al poble d'Oliva i han tingut... Eh, el, pues això, el, hem tingut el plaer de col·laborar una miqueta en què el cicle pues, es, es dugués no? a ser ah. no? els seus fils ha hagut de moure perquè el, el, el cicle siga sí que... lloc, no? És jugat De fet, sí. ja fa un temps vam parlar a Miquel Domenec mm. eh, com a regidor d'Agricultura per esa finca que hi ha a la Marjal de Pego Oliva, en la qual està cultivant-se ah. conrearse el arroz eh? ecològic, sí, eh, exemple, que és important. Sí, esa... és un... Oliva és un, un poble en moltes coses a, a, a envejar i, i a mimetitzar, no? Fan mm. coses que altres pobles no fan. Potries sí. també és un, és un, poble que té l'agricultura bastant present sí. eh? i aquestes coses s'han de dir, no? Efectivament. Eh, I és la realitat, no és que sí, no, no, en camisa no, de bares, no, no, és la no, realitat. No, cadascú res. que visca la seva responsabilitat, sí. que cadascú sap el que fa i el que deixa, el que deixa de fer. Eh, en seguida parlem d'aquestes cartes, que tinc a la mà, eh, el joc de les plantes que has actualitzat, eh, has Complicat una miqueta amb un nivell superior, ara en parlarem, però abans, per a tancar ja el que és eh, este cicle formatiu de grau mitjà, tècnica en producció agroecològica, eh, el que dèiem, de forma resumida, eh, les necessitats laborals són unes quantes, que això és important també a l'hora de triar una formació. Sí, en general, com en qualsevol altra pràctica, eh, es pot eh, triar per... Eh, per, pel treball autònom, per, no sé, per com a muntar-te, buscar-te... Perquè una de les coses que de l'agricultura és que hi ha eh, quantitats grandíssimes de, de, de parcel·les fanecades abandonades, no? I que s'haurien sí. de recuperar, forma, que formaren part del, del paisatge agrícola comú. Ve treballar per a, com a autònom, com a, product, com a llaurador eh, pues això, que produeixes els teus, eh, els teus productes i els béns, o bé dedicar-te pues, a viverista de, de, planter ecològic, ramader, producció, producció làctea, producció d'ous, mm. apicultura treballar per empreses, per empreses agrícoles que vulguin centrar la, que vulguin centrar la seva producció en el tema ecològic, per una de coses que s'ha de dir que l'agricultura ecològica és una miqueta que va, és una, una agricultura que va implantant-se poc a poc, cada vegada va creixent el, nom, el nombre d'hectàrees a nivell de milers cada any, augmenta el seu, la seva superfície, però per un altre costat hem de dir que el, per al 2030, que ja el tenim ahí, sí. el 30% de la superfície agrícola europea ha d'estar en conreu ecològic. Vull dir que això, moltes de les parcel·les que ara no, o, que ara no estan conreant-se e ecològicament ho hauran de fer i també serà un camp laboral important. No? en definitiva, es pot treballar per a per a un mateix o treballar per a alguna empresa mm. agrícola eh, ecològica. Bé, bueno, pues una línia formativa de, futur tècnic en producció agroecològica, eh, tan sols es posa en contacte amb l'Institut Gregori Mayas de d'Oliva. Eh, poden preguntar, està Toni Orengo, que es posa que avui que em doni informació sí, o allí ja. mateixa... Sempre ah, no estic, <laughs> sempre no estic. bueno, eh, des, de la mateixa, des del mateix institut es donarà tota la, la informació. Eh... El joc de les plantes. Continuem així, Toni. Tinc la taula plena de, de cartes. <coughs> Un joc que ja estava en el mercat, per dir-ho d'alguna manera, però li has donat una pujaeta més i has afegit un nivell superior. Són 50 cartes, amb estan agrupades en 8 famílies, per utilatge, eh, plantes menjívoles, plantes ornamentals, tenim plantes tèxtils, aromàtiques, fruits silvestres, plantes medicinals i tòxiques i també tenim dos comodins. Comenta'm. Com has... el, primer, el primer que vaig a comentar-te és, clar, tu eres més jove, que no, no és una renovació d'un de, joc, d'un joc de, de càrters de plantes, és la, renova, la transformació d'un joc quasi... Bueno, de famosos decenis, que era el joc de les famílies. Hi havia, uh -huh. La família Ventú, la família Esquimà, la família tirolesa, la família xinesa, la família mexicana... Era un joc de, un joc de xiquets que es, tra, es tractava d'intentar completar les famílies. El iaio a la iaia, el pare a la mare, el fill a la filla... I s'havien d'intercanviar cartes fins que un no tenia la pròpia família. Jo el que he fet, basant-me en aquest joc antic, i en què jo he escrit uns quarts llibres de plantes, per això, plantes, sí. algun llibre de plantes, un herbari tòxic, un herbari medicinal, un herbari de plantes menjívoles, pues el que he fet és, per donar a conèixer les nostres plantes, des del punt de vista no botànic, o sigui, de la seva utilitat, transformar les famílies del pare, la mare, van tu i tal, en famílies de, per exemple, les plantes tòxiques, per estar el baladre, el teix, eh, el matapoll, hi ha sis, sis plantes tòxiques que els xiquets s'han d'anar canviant per fer la família de plantes tòxiques o qualsevol altra, o de les plantes mengíboles, l'aiporro, la camarroja, els gixons, el, etc. no? O les plantes tèxtils, pues el que vulgui fer les plantes tèxtils pues pot fer el, des de la boba, el margalló, l'espart, les plantes que s'han utilitzat tradicionalment per teixir. eh? i en definitiva és això no? O, o el fris, o sigui, que es tracta el de silvestres el jugador ha de completar una, una família si es reparteixen les cartes cinc uh -huh. o sis xiquets es reparteixen i, i tu si tens dos o tres cartes ja d'una família intents sí. anar per això i en la mateixa carta està les sis cartes que formen aquesta família sí. tu si en tens tres vaig ten les tres que, que els falten aleshores demanes a un altre company que el doni aquesta carta si la té i uh -huh. si la té, te, te la de donar. Ja ho saps, quan ja en tindries quatre. Si en aconsegueixes sis més, ai, dos més, perdó, ja tindries les sis que formen la família, ja tindries una família. I es tracta de veure quin, qui de tots, xiquets o majors, eh, aconsegueixen més famílies. El que aconsegueix més famílies és el, és. el vencedor, diguem-ne. Però tu tens, eh, per exemple, tu tens ara eh, famílies tòxiques, te'n falten eh, tres, que les tinc així, sí. i tu em demanes, però jo puc posar te complicat perquè Aha. no tinc per, per, què facilitar te Sí, per això seria el nivell superior. Ahí estem. Això és, a dir, jo he pensat, això és un afegit al joc antic, sí. i cada carta té un text que descriu sí. una miqueta que és la, el que és la planta. Ahà, efectivament eh, i n'hi ha unes, que unes paraules que estan subratllades i en color Ai, sí, i un és. altre color. Mm -hmm. això hi ha ja una miqueta per adults o per a xiquets, una miqueta quan ja dominen el joc, o ja, ja sàpiguen alguna cosa més de les plantes, però si jo el demané a tu, per exemple, no sé, a veure quina podria faltar-me, el matapoll. El matapoll, el tinc així. Sí, sí. sí I pues, jo a... puc dir-te... Eh, com, que, com hauria de preguntar-te? Eh, així tinc jo, que n'hi no, ha 1, 2, 3, 4 paraules, paraules pues, subratllades. A millor pescar, Y si està a pescar... ...pues no està a pescar, Eso no vol dir que no te la dones. ...entonces no me la dones, no és sé suficient. <laughs> Perquè, clar, el... si m'hauries d'haver dit, molt comuna, cremor a la boca, vòmits i diarrees. m'hauries d'haver dit sí. alguna d'aquestes paraules. El, es tracta d'això, com que jo no l'he encertada, tu claro. dius aquestes paraules i jo ja no, ja no me la dones, però a la següent ronda he de dir alguna de les paraules, he de recordar alguna de les paraules Aha. que tu m'has dit. Es tracta, en definitiva, que jugant-jugant sí. aprenem Clar, nom de les reteni, plantes retenim, claro. i característiques, en aquest cas de plantes tòxiques, pues això, el més fàcil sí. és que produïsca vòmits o agror en la boca, etc. Mm. Clar, I Clar, es tracta, es tracta de que jugant-jugant, pues, ja, ja ho has dit, 50 plantes de la nostra natura més propera pues, que siguen conegudes bé per xiquets o bé per, a, per, per, mm. per, no tan, per no tan xiquets. És un joc per a totes les edats. O sí, sigui, I és o, més o que atractiu perquè, evidentment, està la, la, per a que en una passejada que fem per les nostres muntanyes, per als nostres puguem identificar-les. Sí, la majoria la són, són com un llibre, són, o com cromos, tenen la seva foto, hem intentat que la foto siga representativa de la planta, i aquesta o sigui, que veig així, una planta molt boniqueta, està sí. entre les plantes ornamentals, sí. Sí. no? Espera, són altra de les ací. famílies. esta, sí, efectivament. Sí, Visualment, som... molt, molt atractiva, molt bonica, sí. Bueno, anem aprenent. Bueno, i has posat dos, dos comodins. I dos comodins. Tenim són... I per què el raïm de pastor i el timoné com a comodi? Bueno, perquè són plantes que són nostres des del raïm de pastor, forma part del, digam, de la cultura gastronòmica saforenca sí. des de temps quasi memorials. Abans s'utilitzava sobretot en la en les amanides mm. i com a aperitiu. És una planta molt coneguda, molt freqüent, i coneguda per tal... Bueno, la cançoneta que diu, quines coses més grosses que cria el senyor, per dalt les teulades, el de pastor, perquè el, el rei de sí, el pastor sí, està sí. dins dels pobles de les teulades. I el timonet perquè seria la nostra, diguem-ne, la panacea. seria ah. Així com el, altres cultures tenen una planta predilecta, la nostra seria el, el timonet, timonet tímonet, que és una planta que val pràcticament per a tot. Sí. Per a refredats uh -huh. i per a... Per a, com a planta digestiva, bueno, com a planta pràcticament per a tots els mals, i una planta conegudíssima, mm. i aleshores és un afegit també. El, el lloc original no té comodins i eh, era, no sé, per quadrar una miqueta i dir, mira, una cosa més eh, els comodins valdria per això. Si tens cinc cartes i un comodí, pues ja tens una família. És, eh? pues, ja el, el, que val, el que val un comodí. És la família és fer-se, este joc la de taules és... que solen dir. -ho. No, en veritat, que en quatre o cinc partides que es juguen, uno pot tindre una, un, un coneixement bàsic de la nostra flora i de, de, la, de, la, de la utilitat de les plantes. Ai, sí, I una cosa, per ara que vaig estar xerraeta, tu ja saps, Toni, que hem parlat més de quatre vegades i a mi sempre m'agrada aprofitar eh, que sí, fem una passejada, reconeixem això, això sí, quan anem no pegues un estiró per emportar-te a, a, a casa, no? Sí, és, va és bàsic quan va uno a la muntanya a portar alguna eina eficaç, una navaixeta, un gabinetet o unes tisores de podar, per exemple ara és temps de, de replegar la major part de plantes de plantes medicinals que poden trobar, no sé, el timonet que acaben mm. a la muntanya, hi ha timonet, vamos, de quantitats uh, bàrbares. I no pots pegar un estiós, portes un estiós oretes, el talles i la planta torna, torna Así a portar, li fas un mal molt menor, pràcticament no li, fas, no li causes ningú d'any. Així pegues un estiró i, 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 i d'arrel, pràcticament s'ha acabat és. en ella. Toni Orengo, moltíssimes gràcies, no, gràcies. per portar-nos el joc de les plantes, estem seguint en contacte per anar aprenent en natura a casa <coughs> i pues, no res, que comença la partida amb el joc de les plantes. Així és, gràcies, a Toni. si la gent juga i, i coneix, perquè al final la dita tradicional que s'estima allò que es coneix, doncs sí, Coneixem Así les és. plantes i les estimem i quan les plantes són una representació màxima de la natura mm. i, i, comencem a respectar Así una és. miqueta més a sa, la natura. Les podem conèixer jugant a aquest joc de, de les plantes. Gràcies, Toni. Molt bé. Fins una pròxima. Moltes gràcies, Dani. Parlem. Adeu, gràcies. Posem nosaltres ja el puti final des d'ací, de, des de l'hotel RH Bairena, en Espa de la Plaça de Gandia. Moltíssimes gràcies. Jo que d'ací ja en aquest joc de les plantes hem de tenir una partideta, Toni i jo. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.